tot el que són agressions, no?, i violències. I sobretot podem tenir punts de vista diferents sobre el mateix tema. Hem de ser capaces d'escoltar tots aquests punts de vista i respectar que no tenim per què tenir la mateixa opinió. És molt important que no generalitzem, sinó que parleu, no? Quina és la vostra veu? Això és el que és important, no? Transmetre. Jo penso que tal, sí? Parlareu en primera persona, és la manera de que la meva veu no arribi a fer mal a la veu d'una persona. Necessiteu saber en quins aspectes una persona pot tenir poder o privilegi dintre de la colla. I l'exercici que farem ara és precisament definir què dona poder o privilegi dintre de la colla, i un cop ja ho tinguem definit, cadascú de vosaltres farà la seva pròpia reflexió de en quin lloc estic jo.